Hola, em dic Rafael Pou, soc professor d'enginyeria aquí a la Universitat Pompeu Fabra i us vull animar a venir a estudiar Telecos amb nosaltres. Mireu, els enginyers de Telecos són com els enginyers de camins del segle passat, on som els enginyers de les grans infraestructures del segle XXI. La internet, que ens sembla una gran infraestructura, està només a les beceroles. Durant dècades encara hi haurà molta feina a construir les grans autopistes de la informació i els Telecos en serem els protagonistes. Per tant, serà una feina que no tindrà atur, no tindrà atur durant dècades. I a més, és una carrera que no és molt difícil d'entrar-hi i té les seves dificultats, però tothom que amb una mica d'esforç vol se l'acaba traient. I no només estudieu Telecos, us en animo, que vingueu a la Universitat Pompeu Fabra, perquè tenim el millor campus per estudiar Telecos. Estareu amb gent de periodisme, amb gent de comunicació audiovisual, estareu al Poble Nou, que és el barri on totes les empreses de les tecnologies de la informació i les comunicacions estan. És el barri de més futur de Barcelona i la millor universitat, una universitat pública i de qualitat. Vingueu a fer Telecos i veniu a la Pompeu Fabra.